Doncs sí, mira, el programa I tu hi jugues en català és un programa del Consorci per la Normalització Lingüística amb l'objectiu que es conegui l'oferta de jocs en català que hi ha al mercat i es promogui l'ús d'aquests jocs i l'adquisició també, perquè estem parlant d'uns jocs que són comercials, que es poden trobar doncs, a les botigues de jocs i joguines, a les llibreries, etc. Llavors, el programa ja fa anys que funciona. Nosaltres al Centre de Reus, doncs, especialment, hi hem tingut una dedicació important i ara actualment doncs, tenim un catàleg del voltant de 1.000 jocs en català que els tenim a disposició en un web, el web I tu hi jugues. Llavors, qualsevol persona pot accedir en aquest catàleg i veure exactament quina és l'oferta de jocs classificats segons les edats, segons el tipus de joc, segons l'empresa que edita aquests jocs i també, fins i tot, tenim informació de en quines botigues, concretament en quines botigues del nostre territori, que en el cas del CNL de Reus són les comarques del Baix Camp i el Priorat, en quines botigues es poden trobar aquests jocs. Per tant, és un catàleg amb molta informació. Una manera d'impulsar, com dèiem, els jocs en català. El Joc en 10, si no m'equivoco, senyor Fort, sí que és el primer any que s'impulsa. Expliqui'ns una mica en què consisteix. Sí, el Joc en 10 és un concurs de tutorials de jocs de taula en català i efectivament és el primer any, és la primera edició d'aquest concurs. De fet, teníem mig preparat per impulsar aquest concurs l'any passat per aquestes dates, però va coincidir amb l'arribada de la pandèmia i ho vam haver d'ajornar i ara enguany ens ha semblat doncs, que ja era possible tirar-ho endavant i per tant, doncs sí, ara està ja en marxa aquest joc, ja es poden penjar els vídeos tutorials i estarà vigent el termini aquest de presentar els vídeos fins al dia 19 d'abril. Va començar el 29 de març i serà vigent fins al 19 d'abril. Llavors, si vols que parlem una mica d'en què consisteix, són vídeos tutorials, com el seu nom indica, diu Joc en 10, són vídeos d'un màxim de 10 minuts, han de ser en llengua catalana, ha de ser un vídeo que sigui inèdit, és a dir, no val aprofitar un que ja estigui fet. Hi ha una sèrie de característiques tècniques que es poden veure en el web del concurs, i bé, a banda de recomanacions ja més tècniques, de qualitat del vídeo, doncs això, el que es tracta és de triar algun dels jocs de taula de les empreses que col·laboren en el programa I tu jugues en català, que també es troben al web, tota aquesta informació està al web, triar algun dels jocs de taula i fer un tutorial. Explicant què consisteix aquell joc de taula, no? Així, exactament. O sigui, es tracta d'explicar amb la màxima gràcia possible doncs en què consisteix el joc de taula, com s'hi juga, quines característiques té, quines característiques que el facin atractiu, no? I, en fi, tenir gràcia per poder-ho plasmar en un vídeo i, en fi, que animi a la gent que vegi aquest vídeo doncs a jugar en aquest joc o a conèixer-lo, o a adquirir-lo, en fi, depèn de cada cas. Senyor Fort, a quina franja d'edat està adreçat aquest concurs? Ho pot fer tothom? Tothom pot participar o com funciona? A veure, hi ha una edat mínima de participació que són els 18 anys, però nosaltres la idea és que hi participi especialment la gent jove. La gent jove que té facilitat per jugar amb els videotutorials de YouTube. El videotutorial s'ha de penjar a YouTube, per tant, doncs ha de ser d'això, persones que tinguin per la mà això, però evidentment està obert a qualsevol persona a partir de 18 anys que pugui o que vulgui fer aquest vídeo. Tot i que, repeteixo, el tenim orientat especialment a un públic jove. Per això, una de les persones que ha participat en la difusió d'aquest programa és una youtuber influenciadora important que és la Juliana Canet, una mica també per marcar aquesta idea, aquest objectiu.
De franja d'edat, també. Molt bé. Sí. Comentava que el joc de taula escollit ha de formar part del catàleg de jocs de les empreses col·laboradores del programa. De quants jocs es disposa? No sé quants jocs de taula, si ho sabeu, hi ha a l'abast perquè puguin participar en aquest videotutorial. Sí, a veure, el catàleg de jocs en català és molt extens, n'hi ha, ja ho he dit, al voltant d'un miler. D'aquest miler s'ha de veure quins són jocs de taula. I d'aquests jocs de taula s'ha de veure quins tenen les empreses editores de jocs que són col·laboradores del programa. Aleshores, us anomeno alguna d'aquestes empreses col·laboradores. Per exemple, The Beer és una empresa col·laboradora que té 62 jocs de taula disponibles. Abacus també té jocs disponibles. Després Catalan Games també té jocs disponibles. Estem parlant al voltant d'un centenar de jocs possibles per fer, en fi, per aprofitar i fer un vídeo d'aquests jocs. No sé, senyor Fort, si ja saps si s'ha presentat molta gent, perquè va començar, com dèiem, el termini fa una setmaneta. El 29, sí. Ja s'ha pogut veure algun o no es pot veure això encara? No tinc aquesta informació. El concurs està pensat, està adreçat a tot Catalunya, és a dir, no és una iniciativa exclusiva del Centre de Normalització de Reus i, per tant, aquest tipus d'informació està centralitzat i jo ara mateix no tinc informació sobre la participació que hi ha hagut fins ara. Tot just sortim de Setmana Santa, hem fet vacances al centre i, per tant, no us puc dir res encara sobre aquesta qüestió. Expliqui'ns una mica, qui escolleix el guanyador o guanyadora? Perquè, si no m'equivoco, hi ha el premi guanyador i també hi ha segon i tercer lloc, no? Sí, a veure, pel que fa als premis, hi ha 3 premis. Hi ha un primer premi que consisteix en un iPad, més un val Abacus de 50 euros, més un lot de jocs. Hi ha un segon premi, que és una subscripció bàsica a filmin.cat, més també un altre val d'Abacus, més un lot de jocs. Hi ha un tercer premi, que és un val d'Abacus, més un lot de jocs. Llavors, això són els 3 premis que hi ha per aconseguir i el jurat està format per persones més o menys vinculades en aquest àmbit dels jocs i dels jocs de taula. Hi ha Oriol Comas, que és un expert en jocs i director del Festival de Jocs d'Au, que es fa cada any a Barcelona. Hi ha la Clàudia Rius, que és periodista cultural. Bé, en fi, hi ha una sèrie de persones, fins a 6 persones, perdó, 6, sí, ja ho he dit bé, sí, fins a 6 persones, que són el jurat que triarà els jocs premiats. Llavors, en fi, es tracta de veure si són suficientment atractius perquè la gent hi participin i perquè donem a conèixer aquests jocs que moltes vegades es coneixen potser, però hi ha gent que no li passa pel cap que aquest joc pugui estar en català. Llavors, el que interessa és això, és saber que aquests jocs precisament estan en català i, per tant, cal la banda llengua en el moment de fer un joc de taula o de jugar-hi. Senyor Fort, quan es farà l'acte de lliurament de premis? No sé si serà telemàtic per tot el tema de la pandèmia o com funcionarà? Sí, el lliurament de premis es farà el dia 28 de maig, que precisament coincidint amb el Dia Internacional del Joc, i serà un lliurament virtual. Evidentment, hi haurà un acte, però aquest acte se seguirà virtualment i es donarà a conèixer els premis i llavors ja la manera de lliurar el premi, no sé, ja es pactarà amb les persones premiades. Per tant, això serà el 28 de maig, repeteixo, coincidint amb el Dia Internacional del Joc. Haurem d'estar pendents fins aquell dia a veure qui és finalment el guanyador o guanyadora que ha proposat aquest joc de taula de forma més, com deia el senyor Fort, amb més gràcia, perquè al final no és una altra cosa que tenir gràcia a l'hora d'exposar el joc en aquest videotutorial. Josep Maria Fort, coordinador de dinamització i assessorament del Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus Miquel Ventura, moltíssimes gràcies per participar amb nosaltres a la plaça una vegada més i no res, estem en contacte i ja veurem a veure qui finalment s'endú aquest premi. Molt bé, doncs moltes gràcies. M'he oblidat de dir, m'agradaria afegir que el tercer premi, o sigui, el jurat triarà els 2 primers premis, el primer i el segon, però el tercer premi s'atorgarà al vídeo que hagi aconseguit més m'agrades
en la campanya de difusió de xarxes que es farà, lògicament, un cop ja es tinguin els vídeos i es puguin anar difonent perquè els pugui veure tothom. Per tant, el públic, diguéssim, també podrà participar a l'hora d'atorgar un premi en algun dels jocs que s'hagin presentat en forma de vídeo. O sigui que el públic també té veu. Molt bé, doncs estarem pendents i no res, animar a tothom a que el vídeo que més li agrada, doncs evidentment que fiqui m'agrada perquè així pot ajudar aquesta persona a endur-se el tercer premi. Senyor Fort, moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Merci. Adéu, adéu.